Heu dormit mai en una reserva de la biosfera? Doncs avui ho hem fet a Ordino. Hola, sóc el guia Robert Lizarte i avui hem fet nit al refugi de Rialp. Ara que l'hem deixat ben net, m'agradaria ensenyar-vos, ribera amunt, els secrets de les construccions tradicionals. El telecabina ens ha deixat Arcalís i ara m'agradaria ensenyar-vos un orri. El de la Coma del Forat. I què és un orri? Una senzilla construcció de pedra seca destinada a protegir les ovelles dels depredadors, guarir-les, munyir-les pels formatges i també refugiar els seus pastors. Hem baixat fins a Encodina i aquí podem veure un magnífic exemple d'una pleta i fins a 5 cabanes de pastor. Farem una pausa i ens posarem a la pell dels avantpassats. Deliciós aquest formatge. Hem conegut la cabana, l'orri i la pleta, però la ruta també té bordes i marges. I què tenen en comú? Que totes estan fetes de pedra, d'experiència i de tradició. Si voleu conèixer tots aquests secrets i algun altre, deixeu que els nostres guies us portin ribera amunt.